El ple municipal ha aprovat una moció per la defensa de l'ampliació de l'hospital. Amb el suport de tots els grups, la moció demana a la Generalitat que les obres siguin una prioritat. Els partits també han insistit que mentre el nou hospital no arriba, s'augmenti el pressupost per poder reduir les actuals llistes d'espera. PSC, CiU, Iniciativa Verds Esquerra Unida i una regidora no adscrita han donat suport al Correllengua 2014, que aquest any recordarà la poetessa i activista Maria Mercè Marçal. També s'ha aprovat el compte general del 2013 de l'Ajuntament de Viladecans, amb els vots dels partits de govern i les abstencions de PP i CiU. A banda de la moció de l'hospital, la unanimitat ha arribat en la votació de dos punts més. El plenari ha aprovat aturar la batalla legal per mantenir una taxa a les companyies telefòniques que es va implantar a Viladecans l'any 2008. El 2013, dues grans operadores van recórrer la justícia, que s'ha posicionat al seu favor. També ha tingut el suport de tots els grups l'adhesió de la ciutat a la Iniciativa Europea d'Alcaldes per l'adaptació al canvi climàtic. L'objectiu és identificar els riscos que poden afectar la ciutat i treballar per reduir els nivells de CO2. Per assolir la xifra del 20% menys d'emissions l'any 2020, a Viladecans encara li falta un 12%. CiU ha presentat una moció per crear la Fundació Comerç de Viladecans. La proposta, que no s'ha aprovat, pretenia ser una ajuda al petit comerç en compensació per la instal·lació de l'outlet a Can Alemany. La resta de grups han considerat que la fórmula d'una fundació no és adient. La regidora de Comerç ha defensat l'èxit dels plans de dinamització comercial que funcionen des de fa 15 anys. A més, ha avançat les primeres dades d'un estudi que assegura que entre l'1% i el 2% dels futurs visitants de l'outlet es quedarà a la ciutat. En el torn de precs i preguntes s'han tractat sobretot petites millores necessàries a la via pública i s'han repassat les dades dels plans locals d'ocupació de l'any passat.